Sucre és el segon disc de l'Ecoc. Va sortir fa 2 setmanes. Benvingut, Enric. Com estàs? Bones, gràcies per convidar-me. Molt bé. Sucre és el teu segon disc en solitari. Et consideres una persona dolça? No crec que sigui la propietat que em caracteritza, però sí que em considero sensible. I això a vegades crec que porta cap a la dolçor, no? Cap a la dolçor, no? Cap a sucre, cap a un palagós, així... Clar, aquí el sucre és una mica agre, diguéssim, en aquest disc. Per mi representa això, no? Com un futur inabastable. Llavors, és com el que et prometen, que és molt dolç, però llavors no ho és tant. És més aviat agradols, llavors, no? És sí, que jo no crec que sigui agradols, jo, però el disc, sí. De com vinagres, no? Aquí estàs com... És curiós perquè tant el teu primer disc, no? Els Sous le glace sota el gel, no? O l'EP, Le Volaille à Piram, els dos estaven titulats tant en català com en francès, sí. Però aquest cop, Sucre, has escollit una paraula que tant en francès com en català vol dir el mateix. Sí. Aquí era per transmetre una mica la idea de que avui estic intentant apuntar cap a una direcció molt concreta, no? Algo més pop, ballable, rítmic, cru i com fixa. I llavors aquí no volia anar amb ambigüitats i volia deixar clar doncs, que hi havia una unificació també aquí, cap a les llengües, i que potser en un primer disc sí que tenia més importància aquesta dualitat, i aquí, tot i mantenir també les cançons en francès i en català, doncs m'interessava que el focus estigués en un altre lloc, en els beats i en la música en si, no? Normalment, tens en ment quan composes quina cançó vols que sigui en català, quina vols que sigui en francès? Sempre has fet com mig, no, en els discos? Sí, surt d'una forma natural. Al final, quan parlo amb les persones, a vegades també em venen coses en francès. O sigui, com hi ha aquesta barreja dins meu i per mi és fàcil que surti d'una forma espontània. I sí que llavors intento equilibrar-ho. Per exemple, si crec que vull un interludi que sigui en català, no? Com en aquest cas, allà sí que ja ho vaig pensar i fes-lo en català, aquest. Que cas amb el Foac, no? Per exemple, aquest que dius. Abans en Medusa Vox cantaves en anglès, amb els Calaventos canta tant italià. Algun cop has pensat en cantar també en altres llengües, que no sigui francès o català? No encara. La veritat és que ara mateix amb aquest tema ja em dono per satisfet. Potser amb l'Ecoc m'agradaria fer algun tema en italià en el futur, però de moment estic aquí, en català i en francès, i de moment no tinc intenció de moure'm, diguéssim. A més, és molt més fàcil, no?, també per tu. Sí. O sigui, l'italià al final és un exercici amb una dificultat afegida, no? Que com que ja de moment el procés de composició ja està sent suficientment difícil i ja és un repte en si mateix, doncs no tinc intenció d'obrir una tercera llengua, però pot ser que passi algun dia. Abans ho deies, no? És un disc molt pensat per ballar, és molt ballable. Tot i que el Malkus com l'Emil, no, ja havien col·laborat amb tu des del principi. De fet, no, l'Emili formava part de Medusa Vox també. És en aquest disc on sí que has deixat, no, que els ritmes electrònics, les bases, omplin la producció d'una manera o altra. Sí, en el primer disc, diguéssim, aquesta producció venia a posteriori de les cançons i aquí ha vingut d'una forma més simultània. Llavors, jo crec que es nota, no?, amb la diferència amb el Sous le glace sota el gel, que aquí ja les bases ja són 100% electròniques en alguns temes, no? I en l'altre era un afegit que venia com a lluitar amb tota aquesta part orgànica que hi havia de guitarres i tot això. I aquí les guitarres han desaparegut una mica, sí. Ha costat molt aquesta evolució? Perquè crec recordar la presentació que vas dir que el productor deia fer capes i capes i capes, era com... Sí, va costar perquè al final quan obres una nova forma de composar perds la confiança una mica en tu mateix, no? Perquè no saps realment si el que estàs fent està bé o no, i de fet és el primer disc que no utilitzo la guitarra per composar. Fins i tot em vaig aïllar, vaig anar al Pirineu uns dies a composar perquè m'estava perdent i necessitava trobar-me i no va acabar de funcionar, però al final a l'estudi, gràcies als productors, doncs hem trobat un camí que jo crec que és interessant, no?, en aquest disc.
parles de l'estudi, però en realitat el disc s'ha gravat en diversos estudis, no? Sí. Repartits per Catalunya. Principalment del Sono Moretti, que és l'estudi d'en Jordi Mora, que és el que ha mesclat també el disc i ha fet de productor. I llavors, com que va ser un procés bastant llarg, doncs això, hi va haver moments en què necessitaven altres estudis i, per exemple, els Calaventon van obrir el seu estudi a Montgrí, que està relativament a prop, no?, a Flaçà, Casa Linda Studios, i també vam acabar de fer alguns instruments també a Rossònica, que és aquest estudi nou que hi ha a la Bisbal, que és, de fet, l'estudi de l'Emili Bosch, no? Que és allà també on t'estàs assajant, Sí, no? Preparant aquests directes de Sucre. És un disc com un pèl nostàlgic, no? També. Allò que has dit abans, les promeses que es feien de petit, però que alhora en el futur no s'arriben a fer veritat. Hi ha com certa nostàlgia de la infància, també. Sí, hi ha unes ganes de patir, també, no? De recuperar records dolents, de recuperar velles imatges i donar-los un color nou, intentar entendre amb la maduresa des d'un punt de vista quasi filosòfic, no?, què estava passant en aquell moment. Llavors sí que hi ha una nostàlgia, però que no, igual que parlàvem abans de la dolçor, no? Crec que no és totalment dolça, no? I ha de ser així, no? Perquè al final, perquè em pugui inspirar és que hi ha hagut de... O sigui, necessito trobar aquests moments també que en els que he patit, potser també. Llavors, és una nostàlgia també agridolça en aquest sentit. Una mica també els insectes, no?, que ja en surten a la portada, formen part dels singles. És una mica aquesta certa nostàlgia de la infància, no? Sí, aquesta idea de vulnerabilitat, també d'escarositat, no? Perquè al final, en aquest moment de transició, que és la pubertat i així, o sigui, els nostres cossos es deformen. Llavors, tenia la intenció de representar a tots aquests adolescents que van cap a aquest futur promès com uns insectes, no? Una mica això, com kafkians. Com insectes al sucre, precisament, no? Sí. També és com una cosa que atrau els insectes. Aquest disc compta per primer cop amb algú que t'ha ajudat a nivell lletres, no? És l'Albert Lloreta, Sí. que ha coescrit Parapents. Com va sorgir això? Amb l'Albert som molt amics i realment per mi és una pràctica que intento fer sempre, no? De compartir el procés des de l'inici perquè s'alimenti de diferents persones i en aquest cas doncs, em va semblar bona idea doncs, compartir-ho amb l'Albert i dir-li, mira, et sembla bé si l'escrivim junts aquest tema i realment va ser molt fàcil per això perquè hi ha una proximitat immillorable i va ser com molt fàcil perquè va connectar directament amb el tema i va anar molt bé. Però a nivell lletres és una cosa que ja havies fet abans, que ja acostumaves a fer, o és com... No, sí que m'agrada, igual per no perdre'm, doncs enganyar alguns amics i mentre estem fent una cervesa dir, mira, escolta, la ropa la que hem quedat avui no és aquesta, és perquè et vull ensenyar aquesta lletra i dona'm el teu feedback, no? Però més que res perquè al final molts d'aquests processos els fas sols, no? Contràriament al projecte abans, que era en banda, aquí realment hi ha moltes decisions a prendre sol, que per això també he iniciat aquest projecte, però que a vegades et sents com una mica perdut i necessites que la gent xoqui amb les teves idees, no? I és una cosa que costa, no?, el compartir les lletres abans de que estiguin acabades. Sí que costa per lo que pugui pensar la gent de tu, no? Perquè al final els amics tenen una imatge de tu i potser a vegades els ensenyes una lletra que fa que diguin, vale. O sigui que hi ha com un segon pla, hi ha com una tercera càmera que ens està gravant, potser tu treus profit d'algunes situacions que per mi amb tu són naturals i en canvi tu en treus un cert benefici i això a vegades em fa por, no?, de dir ostres, no vull que semblar insensible davant d'algunes escenes i s'ha de trobar aquest punt, no?, de dir, no sé, escenes o vivències que tens amb les persones pròximes, no totes s'han de convertir en lletres, però algunes sí, i llavors hi ha aquest moment de compartir-les amb ells, no?, que és com, a veure què pensaràs d'això que ho he vist des d'una tercera perspectiva, no? I es donen compte de que aquestes lletres parlen d'això? Sí, crec que sí. Però hi ha aquesta cosa de dir, mira, no entrarem aquí, saps? Com d'això que ha passat aquí, que jo també conec, no? No cal revisitar-ho, no? Parlant de col·laboracions, acostumes a escoltar música francesa? Sí, escoltàvem molta més música francesa, crec. Quan estava a casa amb la meva àvia, per exemple, algunes versions que ara estic refent, no?, de Yves Montand, de Jacques Brel, etc., o de Serge Gainsbourg, que ara... O sigui, sí que de tant en tant faig alguns descobriments, però és que aquí hi ha com una creació tan rica que és fàcil frustrar-se i veure que a França, tot i ser un territori molt gran, hi ha poques coses ara mateix que m'estiguin influenciant, no? Però segur que hi són, però potser hauria de fer més recerca. Clar, també. Aquesta pregunta ve per... tens una col·laboració amb Moguer. Sí.
Però crec que la història d'aquesta col·laboració no és com, bueno, és que em flipava, la coneixia, érem col·legues, no. Va ser una cosa completament... No, res. Sí, això va ser curiós perquè jo volia una col·laboració amb una veu francesa, no? I el primer que vaig fer és parlar amb la meva família d'allà, a veure si coneixien algú. La meva cosina em va passar el contacte de la seva veïna perquè l'havia sentit cantar a la dutxa. Llavors vaig parlar amb aquesta persona i em va dir, escolta, tu deixa'm en pau, no vull saber res de tu. Perquè estem parlant d'una persona que realment no canta com de forma professional, no? No, l'havia sentit la meva cosina a través d'una paret mentre cantava a la dutxa. Llavors, això, a base d'anar mirant programacions de sales i de festivals que m'interessen a França, vaig trobar aquesta noia que era molt interessant, la Moguea, i li vaig escriure i va acceptar de seguida. No? Però és veritat que vaig escriure molta gent i va ser un procés bastant llarg. De fet, va arribar ben bé al final i li dec tot a aquesta noia perquè va ser molt guai i molt fàcil. Què haguessis fet si no haguessis trobat amb Moguea? Després el següent era anar a escoles de cant i posar un cartell allà, és que no em quedaven més vies ja. Vaig provar com a través d'amistats, a través de fer investigació jo i em quedaven poques coses ja. La típica de locals d'assaig, sí, anar per allà al sud de França, començar a penjar cartells, es busca cantant. Exacte, era l'última bala que tenia, però per sort va aparèixer aquesta noia. A més, estem parlant de Nit d'Oiseau, la lletra també és teva, sí. que quan li vas presentar la lletra va dir... Clar, és una lletra que jo ja havia pensat en duo, perquè parla de que et menges un xiclet que és màgic i de cop cada vegada que parles surten ocells a la teva boca i en canvi de cop ve una altra persona que ho pot fer de forma natural. Llavors ja hi havia com aquesta comunicació entre dues persones en aquests ocells que surten de les dues boques i s'entrellacen i tot això. Llavors jo crec que ell ja també ho va entendre, no? En plan, vale, he entès quin és el meu paper, qui has de fer de l'altra persona. No? Sí. I el so del disc tampoc és una cosa que encaixi gaire, per exemple, amb Roger Mas, que el tenim a Amazona. Com sorgeix aquesta col·laboració? Doncs precisament per això, per tenir una cosa d'un color i intentar forçar una altra dimensió en aquesta cançó. I a mi em servia, doncs, imaginar-me una veu greu, no? Em servia per donar potestat també a la lletra. Llavors, al final va sorgir també de forma natural perquè té connexions amb el meu cello i ell havia mostrat interès també en col·laborar en el passat, llavors era com perfecte. I la veritat és que no el coneixia fins a aquell moment, no ens havíem trobat mai i va ser molt bonic. Sí, sí. Que guai. La teva música crec que es veu molt influïda pels teus orígens, no? Per on ets, no? La Bisbal de l'Empordà. Què passa allà? Perquè l'Empordà em sembla que és un nucli com molt potent a nivell musical, no? En el seu moment, als 90, 2000, tota l'escena hardcore, demo, els Calavento, tot l'entorn de la mainline, tu... Què passa allà? Jo crec que falten psicòlegs, òbviament. Per això tothom acaba fent teràpia a través de la música. No, sí, bueno, és el que dius tu, quan hi ha referents a prop i quan algú comença a fer alguna cosa fa que tothom arrossega, no? Cada vegada que surt una persona que inicia un projecte, jo crec que influencia molt al seu voltant, i a la Bisbal a mi em va passar, per exemple, amb Masoni, no? Que gràcies a que ell fes música doncs, va arrossegar a una generació darrere seu. I al final, amb tots aquests que has mencionat, és que som amics amb tots, llavors fa que hi hagi com una enveja sana, no? De dir, ostres, aquests estan apretant moltíssim, jo també tinc ganes de fer això, tal, no sé què. Llavors hi ha com una energia allà que es va transmetent d'una persona a l'altra. Perquè tu ets skater també de jove? Jo era skater també, sí. Encara ho som. Algun dia hi he anat, sí, també. No, perquè just avui no hi és, no? Però un dels nostres tècnics de vídeo, l'Albert, també és d'allà. I els Calavento, tots els de Mainland, els coneixia també perquè compartien estones allà, al skatepark, no sé si de l'Estartit o de... Sí, l'Estartit, Tarruella, la Bisbal. Jo, per exemple, el primer guitarra de Medusa, en Nilfi, que de fet també tenim un tema junts, el primer que el veig és una competició de skate. Llavors sí que els primers cops que xocàvem era per anar a patinar i d'aquí va sortir la nostra amistat amb tots ells. I des de l'skate, doncs, tota la idea aquesta de una mica les American Parties, que en aquell moment era com la cosa que ens estava influenciant i fèiem festes a les cases de la gent i saltàvem a la piscina i totes aquestes coses. Clar, és que fer això a l'Empordà és molt més guai que no fer-ho. Clar. És un privilegi també, sí. Escolta, aquest Sucre com es traslladarà al directe? Just ho comentava abans que estaves assajant. Doncs la idea és com... Bueno, per mi hi ha un referent molt clar en aquest directe que és LCD Sound System,
que és que, per exemple, si hi ha una línia de baix que s'ha de repetir durant 5 minuts, vull que aquella persona la toqui i que estigui patint fent això. A mi és la sensació que em dona ser un sistema en directe, no? Que estan tots allà aguantant el groove i que arriba un moment en què l'energia va fluctuant per al mateix cansanci dels músics fins i tot. No? Llavors, la idea és com fer un directe això totalment tocat, orgànic i que pugui estar sotmès també al que vagi passant entre els músics. No? Que això potser si punxes una base no trenques una mica aquesta màgia. També una mica, no? Però com estic imaginant és un rotllo de les cançons es tornen flexibles per el que estàs dient, no? El rotllo de es pot allargar si es vol, sí. Si veus que la gent està ballant molt, com vinga. Exacte. Això és una de les coses que estem intentant, no? De també poder reaccionar a el que pugui passar, no? Quasi com un DJ, que si de cop hi ha una part que allò s'està enfilant moltíssim, doncs poder-la aguantar dalt i agafar tot el públic amb nosaltres. Sí. I on es podrà veure aquest Sucre en directe? Llavors comencem aquest dissabte a Sant Feliu, al Ganxo Tapes, i llavors ja fem Tarragona, i llavors a Barcelona hi ha la presentació grossa, diguéssim, que és el 28 de maig dins del Festival Emprentes a la Sala Laúd. Doncs... I llavors, bueno, jo aniré penjant altres concerts que hi haurà, que per sort n'hi ha bastants i amb moltíssimes ganes de començar a trepitjar els escenaris. Doncs Enric, moltes gràcies per venir. Merci per l'entrevista. Sucre, de l'Ecoc, a tot arreu ja.